Els gegants de Caldes de Malavella han presentat recentment la línia gràfica de la 36a ciutat gegantera de Catalunya. La presentació institucional es va dur a terme a l'auditori amb la presència de l'alcalde Salvador Balliu i diferents regidors, però també va ser-hi present la majoria d'entitats locals, l'Agrupació de Colles Geganteres de Catalunya, l'Associació Adifolc i el director territorial de Cultura de la Generalitat, Josep Calatayud. Tots plegats van recolzar la nova imatge dels gegants, una imatge que posa en alça la tradició caldenca tant en l'àmbit cultural com patrimonial. Els actes previs a la ciutat gegantera comencen avui amb la presentació de la línia gràfica i seguiran al llarg de tot l'any, que anirem anunciant a través de xarxes socials, pàgina web, a través de l'Ajuntament, tots aquests actes previs fins al 6-7-8 de juny de 2025, el cap de setmana central de la festivitat. Ser ciutat gegantera és el repte més gran a nivell de Catalunya, d'organitzar la festivitat més important del món geganter català, però també és un projecte de colla, és un projecte de poble, un projecte d'esforç, d'unió, i que estem preparats i amb moltes ganes per poder dur a terme. I ja com a colla seguirem fent les nostres activitats, com demà que tenim una cercavila i aviat ve la Festa Malavella, ve el Corpus, la Festa Major, i seguirem mantenint tot amb la mateixa igualtat. Contents perquè sabem doncs, que ho farem bé i que estarem doncs, a l'alçada. De fet, doncs, és un acte doncs, molt important, ens centra doncs, a la cultura gegantera d'un punt a tot Catalunya, doncs, de ser anomenats doncs, a ciutat doncs, a gegantera. O sigui que estic segur que ho farem bé i que serà doncs, un cap de setmana molt intens. De fet, doncs, és un logo que simbolitza doncs, la població de Caldes, els gegants i l'església doncs, darrere. És un logo doncs, molt ben fet, apropiat doncs, per presentar doncs, aquesta ciutat doncs, gegantera de Catalunya. D'altra banda, el president de la colla ha anunciat que els gegants de Catalunya vindran aquest any per primera vegada a Caldes el dissabte de Festa Major durant la cercavila de la Faràndula. Serà la primera ocasió perquè la gent del municipi els pugui conèixer, ja que fins ara mai havien estat presents al poble. Alhora, de cara al 2025, els tornaran a rebre finalment perquè es quedin custodiats durant un any a la 36a ciutat gegantera de Catalunya.